pregunta que ha fet la Susana per a la doctora Naché, que diu: com podrien aquestes noves cèl·lules pancreàtiques evitar el rebuig i destrucció del propi sistema autoimmune? Em sentiu? Sí. Sí. Aquestes noves cèl·lules pancreàtiques, la forma d'evitar el rebuig i la destrucció del propi sistema autoimmune és encapsulant-les, bàsicament. De fet, avui en dia, actualment, s'estan buscant sistemes d'encapsulament de cèl·lules. Per exemple, també passa amb els illots pancreàtics, quan els trasplanten, es busquen sistemes d'encapsulament dels illots perquè realment aquests dispositius que encapsulen siguin capaços de deixar difondre, de deixar penetrar la glucosa i l'oxigen sobretot i tots els nutrients, però en canvi no deixin entrar els anticossos i que puguin atacar les cèl·lules. Amb les cèl·lules pancreàtiques que nosaltres maduraríem al laboratori passa exactament el mateix. Seria qüestió d'encapsular-les per poder prevenir l'atac per part dels anticossos del sistema autoimmune. Seria aquest, ara a priori em penso que aquesta seria una mica la solució, no? No sé si hi ha cap altra. Soc la Meritxell Rovira, que la Montse ha parlat de mi a les slides. Soc aquesta que mira el ratolí en les slides d'ella. El que diu la Montse està ja en estudis en primats, en trasplantament d'illots, en fer aquesta encapsulació per evitar que el sistema immune ataqui les cèl·lules que nosaltres volguéssim introduir, siguin illots, que en aquest cas la Montse ja ha explicat la limitació de la quantitat d'illots que s'obtenen i la limitació dels donants. Si aconseguim una altra font de cèl·lules beta, treballaríem amb els mateixos assajos que s'estan fent ara amb el trasplantament d'illots que ja estan aprimats. O sigui, tindríem l'avantatge que ja s'està investigant per transplantar illots així i ho utilitzaríem per les cèl·lules que volem nosaltres diferenciar. Moltes gràcies per la resposta. Tenim una pregunta d'Anonymous per l'advocat, pel senyor Javier, y la llegeixo en castellà per si de cas. Que una mutua encarezca exageradamente una póliza o te niega a contratarla por ser diabética, ¿se puede denunciar por, alegando discriminación? A ver, normalmente en el caso de los seguros privados estamos ante compañías que son privadas, son empresas. Entonces, si hay una discriminación, la discriminación es técnica, que lo hacen así. De todas formas, hay ya compañías aseguradoras, y eso lo podéis consultar en vuestra asociación, en lo que ya hacen determinado tipo de seguro. Muchas veces el problema es la extraprima. Entonces, claro, yo en este sentido, hombre, hay que promocionar que la sanidad pública sea cada vez mejor, pero también, claro, es verdad que nos coartan muchas veces en el sentido de encontrar algún seguro privado de salud o de vida en estos casos, pero sí que hay ya productos que valoran adecuadamente la situación individual de cada persona con diabetes. Lo que no se puede hacer es, por el simple hecho de un diagnóstico de diabetes, hacer ya una discriminación que para ellos es técnica, pero que para mí yo entiendo que es desde el punto de vista de promoción, de que se debe proscribir la discriminación y la desigualdad en estos casos. No conozco ninguna denuncia o demanda al respecto. Y sí os puedo decir que hace un tiempo en la Dirección General de Seguros, en una reunión por un tema en particular, me dijo el director general de entonces, me dijo: ¿y cuántos sois vosotros, los diabéticos? Le dije: no sé cuántos millones. Mira, dice, si tú consigues traerme aquí a quien representa esos tantos millones, os pongo aquí a las mejores compañías aseguradoras de Europa. Y ahí se quedó el tema. Quien le corresponda, que haga lo que tiene que corresponder. Vale, pues moltes gràcies, Javier, per la teva resposta.
Mira, continuem. Tenim una altra pregunta de Montse, molt interessant, que diu: l'atac de les cèl·lules beta es produeix de forma constant? Si això és així i hi ha un trasplantament de pàncreas, aquest serà atacat de nou pel sistema immune? Sí. Si hi ha un trasplantament de pàncreas, igual de fet com si hi ha un trasplantament d'illots pancreàtics, hi hauria atac de nou pel sistema immune. I de fet a llarg termini doncs, hi ha aquest atac de fons. El que passa que com que quan hi ha un trasplantament els pacients estan en tractament immunosupressor perquè no hi hagi el rebuig de l'òrgan, aleshores aquest tractament immunosupressor també frena el que és l'atac autoimmune. Llavors sí que a molt llarg termini les cèl·lules beta sí que van patint mica en mica aquest atac, però és de forma més lenta. No és tan ràpid com si no estiguessin amb el tractament immunosupressor. Per tant, aquí el tractament immunosupressor ens ajuda a que l'òrgan no sigui rebutjat, però per altra banda també ens afavoreix perquè fa que els autoanticossos no malmetin les cèl·lules beta. Moltes gràcies per la resposta. Anem a buscar alguna altra pregunta. Recordar que podeu fer més preguntes o a través del QR o entrant a la pàgina web i posant el hashtag aquest, i les que no puguem contestar ja les escriurem. Anem a buscar una altra. Mira, aquesta que té molts vots. La diu María. Si cada año hay cientos de nuevos debuts en diabetes tipo 1, ¿no sería bueno formar en colegios? Evitaríamos comas en niños y discriminación por desinformación en adultos. No sé qui la vol contestar. En general és... Pues contestarem a la página web. A ver, alguna pregunta dirigida. Para Javier, el abogado. Si una empresa tiene un seguro médico, entre paréntesis, salario en especie, y este no es rechaza por la diabetes, ¿puede considerarse discriminación por parte de la empresa? Creo que alguna vez me ha llegado alguna consulta de este tipo y yo lo que considero es que la empresa tendrá que adecuar o buscar un recurso que no discrimine, porque sí que sería discriminación, es buscar un seguro que sí que pueda contratar y tener una póliza en ese sentido. Pero no sé si existirá, la verdad. No sabría yo decir en este caso cuál sería la respuesta más correcta, porque si rechaza, no sé, yo creo que si queréis lanzarme la pregunta o a través de la asociación para que busque a ver si hay jurisprudencia al respecto, lo buscaría a ver. Creo que puedo añadir, Javier, en todo esto, porque yo tengo una mutua privada, que hay mutuas que si el grupo es muy grande no hacen el cuestionario previo, entonces entras más fácilmente. Entiendo que lo que se refiere esta persona es que es un grupo más pequeño, entonces sí que hacen cuestionario y sí que a veces sacan gente en función de esto. Sí, estem veient bastantes preguntes que crec que anirien dirigides directament a l'associació. De moment responc 3 dels que he vist aquí, però directament ja prepararem alguna cosa a les xarxes socials per respondre-les totes. Així ningú es quedarà sense saber i amb la incògnita. Llavors, a nivell de si fem activitats a l'ADC, sí, hem fet bastantes. El que passa és que prèviament hem mantingut una pandèmia, llavors totes les activitats que hem fet han sigut online, però hi ha previstes de cara a l'any vinent també una de noves tecnologies, hi ha prevista una de diabetis i esport. Jo us animo a consultar la pàgina web adc.cat i allà automàticament ho tindreu tot actualitzat. A nivell de les preguntes sobre les formacions a escoles, nosaltres tenim un programa educatiu de formació a escoles on les escoles ens contacten directament i nosaltres tenim uns professionals que van a les escoles a donar aquesta formació. I són formacions que fem inclús anualment. A part d'això, estem formant inclús amb acompanyaments pel tema de les sortides extraescolars, etc. O sigui que aquest tema l'associació el porta. I després hi havia alguna altra cosa, que ja no me'n recordo per on era. Totes aquestes preguntes que estan relacionades amb l'associació ja les respondrem directament a les xarxes socials amb el paquet de totes les que trobem aquí a l'esli.do. Doncs vinga,
Anem a buscar una pregunta que he vist abans, però com són poques, ara no sé on està. Sobre aquesta. No, aquesta no és. Bueno, era pel... Us ho faig jo generalment. Del tema finançament de les investigacions, dels projectes, i en relació amb això, quina previsió teniu sobre el transportament d'illots o quina esperança teniu amb això i com ho veieu des de la perspectiva més científica des de dins? És la gran limitació. A la recerca el que ens falten són diners i el govern no creu en la investigació a dia d'avui. Per tant, és la limitació més gran que tenim als laboratoris. Hi ha molts laboratoris estudiant diferents temes relacionats amb la diabetes, però moltíssims a Espanya. Hi ha gent excepcionalment bona investigant diabetis a Espanya, però no hi ha diners. Llavors, ja ens hi movem i estem parlant que, per desgràcia, per certs tipus d'investigació es necessiten diners. O sigui, ara, per exemple, el meu grup, conjuntament amb el grup de la Montse i l'Eduard, amb un grup de Madrid i un grup d'Anglaterra, estem, per exemple, demanant la convocatòria de la Caixa, que és 1 milió per 3 anys. I això ens permetria seguir el projecte que ha fet un esbós la Montse i desenvolupar alguna cosa que realment fos translacional, que pogués arribar en un futur a un pacient. I sense aquests diners podem anar fent cosetes, però la limitació excepcional no és ni la qualitat científica en aquest país ni inclús les institucions, són els diners. Els diners per fer-ho. Sobretot per els diners per cobrir el personal, perquè és el que és car. Perquè tu pots tenir diners per comprar materials reactius, però clar, si no tens personal, poca cosa faràs amb el material. Aleshores, esclar, pagar sous a científics també això és molt important i és amb el que no s'inverteix, bàsicament. Vale. Ara ha arribat una pregunta molt interessant per la doctora Corcoy, i és que ens diuen si existeixen estudis comparatius entre diferents sistemes de llaç tancat. Una miqueta més tècnica, però també és molt important. No, la impressió, o sigui, la resposta és no. El que sí que a nivell clínic, quan posem un o posem l'altre, a vegades ho fem per les característiques associades de facilitat de maneig, de si la persona és més tecnològica o menys, hi ha un sistema que hi ha qui té el Diabeloop, un gestor a part, hi ha persona que això li suposa un problema. No, que la resposta és que no. Tots funcionen, però comparació directa entre ells no n'hi ha, i el que sí que tenen característiques d'usabilitat que pensem que poden ser importants i a vegades a l'hora d'indicar un pacient l'un o l'altre les tenim en compte, però una comparació directa cara a cara no hi ha. Moltes gràcies. Tenim aquí una pregunta per la Cristina que ens diu com gestionar excessos de menjar snacks, xutxes, xocolata als nostres fills, adolescents per adolescents, si tenen ocasió de menjar-ho i no estan amb nosaltres. Entenc que més també per un tema dels propis pares que són els que estan més acostumats a gestionar-ho. És molt complicat i jo diria que crec que per tots. Jo crec molt en un reforç positiu, més que en un reforç negatiu. Crec que també és important no dir que no a tot, sinó amb la seva justa mesura. És a dir, si jo què sé, ha fet alguna cosa... Clar, aquí entrem a la roda, no? En plan, pues hago cosas que están bien i així me dan comida. S'ha de ser justos. Llavors, crec que és molt important aquest reforç positiu de manera que sigui una quantitat justa, que sigui més o menys pesat, un poco ensayo y error previo, ¿vale? Y situacions controlades, és a dir, no le voy a dar chuches cuando se va a casa una amiga a dormir, sino que se las doy a casa y cuando te ha controlado ya se las doy. Crec que també han de ser esporàdiques i els adolescents, nens adolescents, han de tenir en compte que és una excepció, que no és la norma o una regla. Però crec que és molt important que puguin tenir aquesta opció i que no se'ls faci una discriminació de dir porque eres diabético no vas a comer esto o no puedes comer lo otro. Igual que un nen que no té diabetes, que tampoc se puede hinchar a chuches.
Llavors, crec que és molt important un reforç positiu, és a dir, posar certes metes perquè aquesta persona, o aquest nen, perdó, o nena, tingui accés al que li agrada de manera molt particular. Bé, doncs moltes gràcies, Cristina. Anem a veure si hi ha alguna pregunta que hagin votat més persones que n'hagin fet. Vale. Vale. Amb el tema de la desinformació als adults i als col·legis, no seria bo, així com a pregunta general, no seria bo formar els professionals als col·legis, així evitaríem moltes discriminacions amb els nens, més facilitats per a adaptacions. Jo crec que tots els que hem viscut amb la diabetis de petits d'una manera o una altra hem pogut arribar a veure aquestes situacions. Bueno, jo al col·le, sí, us explico una anècdota una mica cutre, però em castigaven per parlar fins a 6 i em quedava de 5 a 6. I hi va haver un dia que li vaig dir a la profe, és que soc diabètica i m'he de fer la prova, perquè jo quan vaig començar amb la diabetis feia les barreges d'insulina, o sigui, encara no tenia ni bolis. I jo vaig dir, és que hem de marxar a casa i he de menjar. I llavors ho va entendre com que estava mentint i llavors em va castigar i va trucar als meus pares. En plan, que tu hija está diciendo que se tiene que ir a casa a comer porque es diabètica, mira lo que se inventa. M'ha passat això. Llavors, hi ha molta desinformació, almenys a l'època jo anava al col·le sí, ara jo crec que hi ha, per desgràcia, més nens i més nenes diabètics, i llavors crec que ara hi ha més informació i que, òbviament, necessitarien tenir molta més informació. També entenc que també hi ha nens amb celiaquia, hi ha nens amb X coses i també és difícil saber de tot. Però crec que un sistema, per exemple, que hi ha als col·legis americans, em sembla que hi ha d'una infermeria amb un metge o un infermer o el que sigui, crec que és un bon sistema per no haver de formar a tothom, sinó tenir una pròpia infermeria dins del col·le i amb algun professional qualificat. Sí, en veritat, Cristina, totalment d'acord. Jo també tinc alguna experiència personal amb això, vull dir, des de les persones que volem anar de colònies i potser des dels pares, doncs, és normal tenir una mica d'inseguretat i por, perquè, clar, estàs controlat amb el teu fill quasi 24 hores i de sobte uns 3 dies que no els controles. Clar, què has de fer? Clar, hi ha molta gent que contracta privadament com una infermera o un tècnic format, clar, però això és cost de butxaca i hi ha gent que no s'ho pot permetre i clar, què fa? El nen no va de colònies o... Clar, és un tema molt complicat i jo fins i tot hi ha hagut exàmens en els que he estat baix, m'he hagut de punxar el sucre i m'han tret de l'examen perquè pensaven que estava copiant i no, si és que m'he de punxar o dir no... Però bueno, sí, en aquest aspecte ja fa falta molta formació. Sobretot viatges d'adolescents, viatges de final de curs, així de pares, jo conec una mare que va portar el seu fill de viatge de final de curs, ella va anar a la monitora però portava els tàpers amb les racions comptades a la maleta. Llavors, són extrems, però sí que vivim situacions, com deies, als exàmens, de veure't un suc a mitjà d'examen i la gent mirar-te malament, però crec que no podem tot saber de tots i a més jo entenc que un professor o professora fer-se responsable d'un nen amb diabetis, sobretot si és petit, és molt complicat, jo mateixa no ho faria, i crec que això, que un sistema de, mira, doncs porto una infermera, un infermer, un metge o el que sigui, un tècnic o tècnica, és el que millor funcionaria, suposo. Desde el punto de vista jurídico-legal, la continuidad del tratamiento en el domicilio debe seguir en el colegio, eso está claro. Entonces tiene que ser la administración educativa y el director del colegio el que ponga los medios de acuerdo con los padres y los médicos, y el endocrino o el pediatra del niño con diabetes. Yo entiendo que la comunidad educativa tiene que ser informada sobre diabetes, igual que sobre otras patologías, y la información en las escuelas lo que hace fundamentalmente es evitar la mayoría de los problemas que se dan en relación con el tratamiento, pero en otros casos y en otros colegios en los que no se ponen los medios, al final a los padres lo que hacen, pues intentar buscar la reducción de jornada y la prestación consiguiente.
Esos son algunos de los problemas que supone al respecto la escolarización. Vale, gracias Javier. Una pregunta que hemos leído antes que había aquí, bueno, más que una pregunta. Antes has dicho en tu presentación que éramos considerados como un colectivo sensible. ¿Hay alguna fuente en la que podamos encontrar información sobre esto, sobre más el término de por qué somos sensibles? Sí, además, vamos, si me dejas os lo digo, lo tengo ahí. Sí, tenemos 5 o 7 minutillos, creo. Sí, la jefa confirma, 5. Jo, si voleu, mentrestant contesto una de les preguntes Sí. que hi ha aquí, que posa diabetes tipus 1, fa 33 anys, 5 i postgreus, asimptomàtica, no em donen sensor associat. Jo no sé els detalls, fa temps, quan va començar el finançament dels sensors, que era per i postgreus, les i postgreus es donava, falta veure si la definició de greu és un 30 o és necessitat per ajuda de tercers, però és que avui en dia no cal anar aquí. Avui en dia amb diabetes tipus 1 el sensor està aprovat per tothom. L'altra cosa és que no el 100% de tots els pacients el porten encara per factibilitat d'implementar-lo, però el que no es pot dir avui en dia és que no toca o no està finançat. Pot tocar la setmana que ve o d'aquí 2 mesos, però acceptat està. Vale, pues moltes gràcies. El jefe. Amb aquest tema, com molt bé ha dit la doctora Rosa Corcoy, sobretot qualsevol persona que tingui aquest mateix problema ha de ser un tema logístic o de cara a l'hospital no li poden fer la formació, però en cap moment que es quedin. Està aprovat, o sigui, està aprovat i a més una de les coses més importants que nosaltres hem lluitat és el tema de l'equitat territorial. O sigui, tot pacient amb diabetis tipus 1, ara ja de qualsevol nivell, com la Rosa deia abans hi havia unes fases, ara ja no, ara ja és tot el col·lectiu complet. Per tant, ha de ser qüestió de o molt poc temps o li han de dir, i si no, que faci una queixa a través de DC, i si segueix havent el mateix tema, doncs nosaltres ens posarem en contacte amb l'hospital i sabrem el cas concret. Però ja us ho dic, ara pràcticament tot el col·lectiu o té el sensor o té una previsió que molt en breu temps el tindrà i ha de ser així, d'acord? O sigui, no pot haver cap excusa en aquest sentit i a més des de la Generalitat i el CatSalut ens han dit que és així i de fet hi ha el que us deia abans, tota la partida pressupostària i tot sense cap tipus de problemes, d'acord? Muchas gracias. La pregunta que me hacías antes, la Sociedad Catalana de Salud Laboral tiene estudios al respecto sobre esto. Yo, si queréis, lo mando a la asociación. Vale, pues, muchas gracias. He visto que había una pregunta por aquí. Bueno, espera, que viene el micro. Hola. El tema de la pregunta dels sensors és més per al fet de portar amb sensor associat, perquè hi hagi la possibilitat de parar jo faig hipoglucèmies nocturnes constantment, i que és quan m'han donat els comes diabètics. Llavors, porto el free, que aquest el tinc finançat, però jo no me n'entero dels pipips. Llavors, continuo tinguent. Ara, per exemple, hi ha una companya que m'ha deixat un i vaig amb l'associat. Fa 2 nits el vaig tindre i es va parar. Clar, la meva pregunta és, què puc fer si és que no me'l donen finançat? O sigui, no em donen l'associat. És obligat també, igual que te'l donin associat, o no? No. Perquè a mi em diuen que no el necessito. No, a veure, el dubte és si el necessitem o no. O sigui, hi ha la particularitat a Catalunya és que hi ha el finançament per sensors i el tipus concret el decideix cada professional. Llavors, hi ha molta gent que va ben fris i no hi ha pressupost perquè tothom vagi amb sensor associat a la bomba. Però sí que hi ha la possibilitat. Llavors, es té que valorar cada cas, si hi ha hipos greus i tal, probablement estigui justificat. Però vull dir, és una mica diferent la pregunta, no l'havíem entès bé, val? O sigui, sensors sí, està clar, llavors un tant per cent han de poder ser, i aquí sí que depèn
si es considera que sí, es considera que no, si el pressupost dona o no dona. Vull dir que una mica a la llarga sí que la impressió és que sense parlar de nanses tancades, probablement el camí, no dic que estigui així a tot arreu, que el camí sí que sigui que qui porti una bomba porti un sensor associat que pugui suspendre, però que ara mateix no és ni obligació ni un fet. Llavors, si l'hospital t'ho nega, perquè porto un any i m'ho nega, la solució és simplement buscar un altre lloc on t'atenguin. Aquí, si Ja no et dic el nom de l'hospital perquè no et tinguis que mullar, no? Però, perquè no és el teu, no és el teu. Llavors, és que no és el teu, no és el teu, és un altre, però no és el teu, ¿vale? A més, aquí tinc una companya que es tracta amb tu, o sigui que no. Però que vull dir, dic, bueno, és que jo estic buscant la solució de dir, bueno, doncs em canvio de metge. Perquè l'associació. Inclús ara a nivell de concurs general, nosaltres des de l'EC el que estem lluitant és que dintre del concurs entrin tots aquests sistemes d'assa tancada i tot això, perquè és un concurs a un temps vista i llavors nosaltres el que busquem és que això sabem que igual que fa 3 o 4 anys el Free podia semblar una cosa, una tecnologia molt novedosa i ara és l'estàndard, doncs estem convençudíssims que al final un percentatge molt més elevat del que ens imaginem avui en dia arribaran amb una bomba més un sensor associat i amb un algoritme semiautomàtic. Per tant, això ja estem preparant perquè l'administració i a més aniran baixant els costos. Això cada X temps és més econòmic i tot és més accessible. I aquest és el camí. El que no us podem assegurar és si aquest camí, quin percentatge de tot el col·lectiu es podrà aconseguir a curt termini i quan serà. Però evidentment que nosaltres sabem que aquest és el futur i ha de ser, i de fet quan s'han presentat els estudis ja es veu que és molt beneficiós per tots plegats. Penseu també que a nivell del concurs de compres de l'ICS, a nivell de subministraments, fa 4 anys estàvem parlant que només hi havia un lot bàsic, un lot avançat i com 2 o 3 perfils. Ara en aquests moments s'estan mirant que hi ha exactament 13 perfils diferents de pacients per cada lot. I està molt insertat, no encara massa, però ja comencen a insertar tot el tema de les noves tecnologies, amb percentatges, amb criteris, amb aquest perfil de tipus de pacient, etc. O sigui que estem donant realment grans avenços. I un dels avenços més importants que ja ha comentat el nostre vicepresident Rubén és el fet que nosaltres estem a tots els comitès de farmacologia, del Consell Assessor, a les compres de l'ICS, etc. Per això és tan important dels que sou socis, que gràcies per haver vingut i per ser socis, i els que sou simpatitzants, que n'hi ha bastants a la llista, doncs que també us feu socis perquè aquesta lluita és entre tots i contra més siguem, més lluitem i més aconseguirem. Gràcies. Un apunt només, però que una mica és la situació que es parlava de recerca, que es dona finançament per material però no personal, doncs tot el benvingut que són tots els sensors, les bombes i les nanses tancades, si ens en donen 500 per demà no sabríem què fer-ne, i si ens en donen 120 també costarà, en el sentit que encara cal allargar una mica la idea que el tractament funcioni sol, i és una descàrrega pel pacient i pel professional, però de moment es té que començar, i això tampoc està contemplat. És una mica el paral·lelisme amb la recerca, un gran finançament, però si no hi ha el personal acompanyant tampoc ho acabes de fer servir. Moltes gràcies, i amb això concluiríem que seria la tanda de preguntes. Ara em sembla que faran una foto